Imagineu-vos Alfonso Rus sentat allí pensant per dins, champán y mujeres, champán y mujeres. Champán y mujeres. A veure com seria, això és una xorrada, però és el moment en què va entrar a càmera lenta un funcionari li va dir: don Alfonso, me han tocat. Alfonso estava allí. Acompanyi'm. I en això s'obre la porta. Hola. Apareix un funcionari. Don Alfonso, me voy a tocar la lotería. Y Alfonso i va baixar de la cadira i va fer perquè és una altura molt. Va tirar de la cadira. Espera, va fer. Això és Alfonso Rus caient de la cadira, eh? Me cago. La Mijang que m'hi fa. Quan està arribant baix... Paracaídas.